Hola, soc el Martí de Reus, tinc 25 anys i formo part de la primera edició de Lectures en Ruta. Bé, jo vaig venir aquí perquè tenia ganes de compartir la meva gran passió, la literatura, amb joves de la meva edat. Jo em vaig apuntar perquè volia conèixer gent nova, descobrir indrets de Catalunya que no havia estat abans. Em vaig apuntar a Lectures en Ruta perquè tenia ganes de fer de la literatura una experiència més social i no tan íntima, meva o amb els amics més propers. Personalment em quedo amb poder conèixer els escriptors, els poetes, la gent en definitiva que es dedica al món de la literatura i casualment també han estat gent jove i m'he sentit identificat. Sí, conèixer-los de veritat, no en plan conferència i xarles, sinó compartir moments i espais amb ells. Crec que les coses més valuoses que m'emporto és haver fet com una radiografia del panorama literari català que no tenia al meu cap, també les persones que he conegut. Vaig pensar que seria una forma interessant de conèixer gent jove, no amb els mateixos gustos, però sí amb les mateixes ganes de llegir que jo. M'ha agradat molt poder fer una pinya molt bona com a grup i com a colla, que no només hem disfrutat aquests caps de setmana, sinó que també volem continuar veient-nos i ja tenim projectes pensats. Em quedaria amb les recomanacions de llibres, amb la companyonia, amb els professionals tan humils, tan propers que ens han acompanyat tots aquests dies i amb totes les noves experiències que m'emporto com un tresor a casa. Personalment conèixer en Martí Sales va ser una experiència perquè ja l'havia llegit i m'agradava molt i aquest fet de poder conèixer gent que ja has llegit prèviament. Em quedaria un cap de setmana que vam anar al Priorat, que va ser com molt complet. Vam conèixer el centre Quim Soler i em va agradar molt i penso que és una proposta cultural molt interessant. Una de les coses que em va agradar molt va ser conèixer la Marina Espasa, perquè crec que la seva feina com a crítica literària és molt interessant. M'ho he passat molt bé i a més he sortit de la meva zona de confort i he fet coses a les quals no m'hauria atrevit mai abans, com per exemple fer caiac. El caiac literari em va semblar impressionant. L'experiència amb el caiac va ser una ruta per l'Ebre en caiac. I ens acompanyava una persona de la Terra Enllà, que és una entitat que es dedica a fer rutes literàries sobre la història de l'Ebre una mica. Em va agradar molt quan vam sopar amb l'Albert, un dels fundadors del Literarum. Crec que ens va motivar tots a nivell d'organitzar una cosa cultural. I a mi, per exemple, el que m'ha agradat molt va ser el taller de creació amb la Núria i el Martí Sales, perquè va ser una experiència superpropera. Per mi la millor part ha sigut l'últim cap de setmana que hem anat a Girona i a Besalú i Olot, doncs perquè és un lloc que jo mai havia estat. Normalment el que tots recordarem més va ser quan vam anar al Priorat, que estàvem tots supercansats, ens vam posar els llits i vam estar parlant sobre llibres durant molta estona. I no sé, tothom ha sigut molt maco. M'ha agradat molt, en general, poder descobrir les diferents facetes de la indústria del llibre aquí a Catalunya. Crec que el valor principal de Lectures en Ruta és que tracta els joves com adults, sense paternalisme, i és un mètode de foment de la lectura. Crec que és molt important que es facin projectes així perquè a la llarga és una cosa que segur que te'n recordaràs. Crec que és una bona opció per poder obrir els ulls i donar-nos compte de que no estem sols. Que els joves sí llegeixen. Conèixer gent amb les mateixes inquietuds. Que tingui ganes de compartir-la. Us apropa entre vosaltres i ho fa d'una manera molt especial. Tindreu molt de temps per descobrir noves lectures, per conèixer gent increïble i passar-vos-ho molt bé, així que apunteu-vos!